Piquen o què? Què? Pues no, d'un tot el matí així no agarra res. Entonces no podrem almorzar res? Bueno. Pues a veure Ferrus si està en el mercat i pillem algo de Al baixo. mercat, ahí n'hi ha peix bo. Home, diuen que sí, que està millor del món. Bueno, va, pues vamos al mercat. Vale, Ja va, pescaré un altre pues dia. Bon dia, Reyes, com està Bon vostè? dia, molt bé. Quants anys té vostè? Jo vaig a fer el mes que ve, el dia 29 del mes que ve, 91 anys. 91 anys? Sí, senyor. I quin és el secret de l'eterna joventut? Pues el secret meu és que en la vida està el mal i des dels 12 anys he anat a treballar al camp. Jo m'he sigut treballador del camp fins que em vaig jubilar. I després d'un bon treball, què toca? Después de bon treball, ara, pues mira, vinc a almorzar així, estic així un bon rato amb tots els amics que ja ven, que ja n'han faltat la meitat, i després tot el personal que hi ha ahí dins, I si me que tinguera- són formidables. Si me tinguera que recomanar un producte així de provar alguna coseta així al mercat de la plaça de Sueca, Així, el millor abaello que menjaràs en tota Espanya. pues, I la fa eixa senyora cuinera, ja m'ho apunte. apunta-te-ho. I li diuen la senyora Laura. Si pots apuntar. Ja ho sabeu, si voleu provar el millor Apuntar-se. abaixo, així, al mercat de Sueca. El millor de tota la província de València. Fa una hora que m'està rondant la fam, encara no són ni les 9:15, amb gana de que arribi l'hora d'esmorzar. Un pla de tramusses, ensalada i nuvolet, porta'ns la beguda que ens estem morint de set. Truita de creïlles, xipirons i una brascada, fes-me un almoçar, fes carrega de sobrassada. Pimentó, zamorra i cacauet de collaret, dos entrades clàssiques del bon esmorzaré. Que la festa continue si tenim el pa cruixent, porta'm més llimona i amb el vi la mesclarem. Carajillo, cremaet, un tallat, curtet del test, orujo, misteleta, no poden faltar a la ruta dels esmorzars. Anem de ruta, busquem un bar. Anem de ruta, la ruta dels esmorzars. Pau, ¿tú crees que agarrarán estos algo o qué? Así único que ponen pescar así es el lavahecho. Pero arribarán a agarrarlo. Arribaran, no sé si arribaran perquè això és molt important el lavahecho. A nosaltres ens han dit que així se l'havia hecho més bo d'Espanya, serà veritat? Això diuen, teniu que provar-ho vosaltres mateixa. Pues no hem pescat res i hem vingut a provar-ho. Proveu-ho i decidiu vosaltres si és el millor o no. Mira, i per què no fem una cosa, ja que estem així en el mercat, què mos recomanes també de provar, ja que estem? Pues tenim les mandonguilles de lavahecho, tenim les aletes, tenim tortilles, tenim xipirons, tenim el que vulguis. Molt bé. I si ara jo vull anar i agarrar alguna del mercat, podria fer-ho? Podries fer-ho i vosaltres te faig el moment. Pues mira, anem a fer una cosa, que jo tinc una amiga que li diuen Gema i així fruteries miralles, agarrarem un parell de cosetes i les portarem perquè mos ho preparem per almorzar també. Perfecte. Molt bé. Així per a la vostra Ara mos disposició. veiem, Pauet. Ara parlem, Pau. Vale. Vinga. Pues vaig a preparar el típic embotí de Sueca, que com el de Sueca no en trobareu, ja vos dic jo, que en ningún puesto. I quin és aquest embotit? Pues l'embotí tenim la llonganissa, esta és la llonganissa de llavoreta que diuen, ¿vale? De magre i llavoreta. Això bona per pinta. ahí, Que bona Això pinta per té, així. Després vos prepareu els xoricets, també. Vos Bons, agraden també. més grossets o finets? Finets. La típica botifarra de sang i ceba. I ara vos fiques blanquets de cona. Els blanquets de cona també són molt típics de Sueca. El blanquet és que du cansalà i cona, ja està. El picanter vos agrada? Sí, també, fican 2 o 3. Pues ara vos fique la sobrasa fuenteta. Ara, per la picadeta vos regalaré jo un trosset de paté de campanya que fem nosaltres també, que és de mel. Este paté ja el feien els meus iaios. Després sí? els meus pares i ara pues es faig jo. Té algun secret especial? Pues claro, sempre. Sempre té ahí Sempre la té algo punteta, no? especial.
Pues anem a pegar un bon esmorzarot, com si fuera ni de cap d'any o alguna així, no? Cavallers, qui no arrisca diu ben poc. Tot es torna Ale, au, anem a almorzar. i m'agrada encara més. ¿Cuántos años porteu así en el mercado vosotros? En el mercat, així en la plaça, portarem uns 15 o 16 anys, però el negoci té ja des de l'abuelo de mon pare. Pues sempre que vinc tens fruta de temporada i molt bona tota. Més de 60 anys, el que passa és que antes estàvem en Abastos, encara que l'abuela de mon pare ja venia a l'altra part del mercat, i sinó que ja són generacions. Vale, La tomaca que tinc és del Perelló del Mareny, és la tomaca valenciana, que és la tomaca d'ací del terreno. És la mateixa, no? Sí, és tota la mateixa, és d'ací del terreno. Va per temporada i una temporada que és del Perelló, perquè al final durant tot l'any la terra no té un producte. Però n'hi ha mesos que potser del Perelló i del Mareny sol coincidir la mateixa fecha. La terra fecha. és més o menys la mateixa. Sí, és la mateixa terra. Al final és la mateixa terra. Sí, la tomaca del Perelló i la tomaca del Mareny. A lo millor depèn de la semilla o dels productes que li tiren, però la terra és la mateixa. Com la terra és terra d'ací, és terra d'aigua de Pues mira, fica'm dos, encara que siguen iguals, una més grandeta i l'altra més xicoteta. Mira, agarrem este dos, una més coloret. I quina diguem que és de cada lloc? Esta del Mareny? Ixa del Mareny i esta del Perelló. Ja, així està l'embotit. Jo us ha portat dos tomàquets. Com estàvem parlant l'altre dia, pues ara us ha dut una del Perelló i l'altra del Mareny. I teniu que diferenciar d'on és cada una. Ara li diguem a Pau que mos les talli i les provem. Mira, ja el veio per ahí. Pau, va, vine! Sí, un segon i t'hi veuràs. Sí, companys, com va fer la sèrie de segon? Molt bé, molt bé. estàs? Molt bé, i vosaltres? Molt bé, també. Jo també com tu. Tots unes tomàquets d'ahir del teu amic Miralles. Miralles, Ara mos molt les bé, tallaràs molt en un bé. platet i les Tenim una provem. ensaladeta ahí. Tenen que ser dos plats diferents. Vale. Uno i uno. Vale. T'han portat un poquet d'embotit de gema, Gema. perquè mos prepares, Gema així serra, veia molt unes bé. pilotetes que eren així, i en algo d'embotit, que m'havia dit el meu company Ferrus, per dir Para de uno l'entrepà. que és el de Icona, uno negre en puntells blancs. Molt bé. I jo vull saber, Pau, què t'has tu especialitzat així? Per què Sí. este lloc és tan important? Así la pilota se la va hecho. El abahecho. No sé per què, bueno, la va hecho diuen que és el millor de la Ribera, del Mont, no sé, però diuen que és el... està bo. I per què? Per què? Perquè els agrada, no sé. I el feu vosaltres. Sí, el fem nosaltres pròpiament. El desalem i el creem nosaltres. I el feu tots els dies? Tots els dies. Dia a dia el fem nou. I la gent us el demana en plat, en entrepà? Molt en bocadillo. Molta gent també en un plat combinat, en mandonguillos d'abahecho, en calxofeta, bueno. Bueno, prou de parlar i tenia que almorzar ja, va, ja és Perfecte, hora. va, vale. Igual si s'enrotlleu més, Després Ale, us va. enrotllarem, vale. en 5 minuts que està l'esmorzar. Adéu. I amic, Mare hi ha meva. l'ensaladeta dels Miralles, companyia. A veure, ara tenim que adivinar quina és cada. Que n'hi ha una d'on és? Una del Mareny i l'altra del Perelló. Pues Quina jo, estarà mira, millor? jo no sé si adivinaré quina és cada una. El que sí que te vaig a dir és quina està millor de les dues. Vale. Anem allà. Esta tomaca té molt bona textura, sabrosa. Fa un poco de dolor que conseguim del Perelló. Consistent, ¿vale? I està un poc més verda que l'altra. Això hauria que dir-ho, però jo crec que quan està més madura està més dolça. També n'hi ha que dir una cosa, que qui ho ha fet se n'ha pagat un poquet de sal, Al començar a tirar-li, Està li tira sal. Tampoc és, sí. Quina és del Perelló i quina és del Mareny? Jo diria, personalment, que esta és del Perelló i esta és del Mareny. Jo penso igual. I jo vaig seguir per què. No me la xuetat, no. Però jo, o sea, ahir vaig dir que la millor era del Mareny i a mi la que més m'agrada és esta també. Del Mareny. No sé d'on és, Bueno, la gent ja ho sabrà, d'on tot cada un. veritat. Però jo me quedé en la tomaca més, en esta. Esta De més fet, madura. vaig a repetir.
Jo no sé si és perquè està més madura. Bueno, ara Perquè vos tiene conte, sabor. ¿no? D'on venen les tomàquets. Sí, A veure, els dos sabors. A veure. Les dos tomàquets són tomàquets valencianes de temporada. No són, bueno, ni el Perelló ni el Mareny. Molt bé. És més, la tomàquet, el Perelló i la Mareny és la mateixa depenent de les sabors. Vull dir, se pot plantar una igual en el Perelló que en el Mareny, la terra és la mateixa. Així que si esteu deliberant quina és millor, són les dues bones. Els dos són bones, no? Tomaca O sigui que valenciana. vos han quedat així a mitges. Pues bueno, no, ja me diràs quina marca Ixa està un poc més maureta, però és la mateixa Aquí varietat. tinc un entrant de lo que pot ser lo que ve després. Mare Mare de de Déu. Però per tu una tomaqueta, però jo. Oh, fica-la ahí. Què diu, No menjaré la veig. Mira, a ver. Però a veure, què mos has dut així? Mira, calamasa romana fets per nosaltres. Alitas de pollo amb barbacoa. Andonguer de vegetge que fem nosaltres, el vegetge que fem nosaltres. I la Yoli, que és Boqueronets. casero totalment. No, La calamaret. Yoli és cassola Però també. això són boqueronets. Boqueronets, peixets fregirets. Y ya, Rebozat. para contrastar algo de carne, ¿no? El finger. Boquet, claro, un poquet de finger y Sí, un poquet de alitas. Bueno, pues... Anem a provar-ho, va? Vale, va. no rebenteu, Una eh? pinta. Bueno, primer que tot, en què sé que deu de tot? D'això? Pues yo me quedé en la hecho. ¿Quién de todo amarillo? Mandonguilles. Este. El mío era hecho. Pues el boqueronet, mireu quina pinta té el boqueronet. O sea, Però bueno, molt de menjar, però sí, ja portem uns quants capítols i encara no donant les gràcies a ningú, eh? Devem donar les gràcies al Gremi d'Hostelers per posar-se I en a la contacte amb regidora. nosaltres, a la regidora de Comerç per fer-ho possible i també a Sueca Televisió, si els nostres companys que estan gravant i no volen esmorzar mai. Mira, Pura, gràcies Pura, gràcies Pura, Hugo, va per vosaltres. Els fanals donen la llum. No, però n'hi ha que reivindicar des d'ací la importància que té el mercat, perquè quan anem a València, anem a Barcelona, sempre anem allí al mercat de la Boqueria o a València. Hi ha moltíssima cosa, anem, hi ha turistes, però així, per exemple, veiem que sols la gent ve els divendres. Haurien d'incentivar més el que és el comerç local. Producte local, y de preguntar proximitat, la cantidad de cosas que temporada. ya, o sea, al final que ya que es que preguntar un poco, averiguar, por ejemplo, han salido que es la temporada de chinchos. Pues tots alguna vegada hem provat chinchos, en vez de anar y comprar pues cochinadetes o cosas de dolços i polies de toda la vida, o sea, del supermercat, proveu els chinchos i de veritat que si no s'ho prova mai, anem al·lucinats, estan molt bons. I ja no saps això, sinó productes de la terra que dius, ostres, la diferència entre una tomaca de qualitat i la que puedes trobar per ahí, la diferència és abismal. I no sols això, sinó carnisseries, com bé s'han fet així un entrepà per a tu, sinó que n'hi ha de tot el que pots trobar. Hi ha i que molta pots més varietat imaginar. així que en qualsevol que supermercat. en qualsevol supermercat. No vol cap que no estiga borratxo, no vol cap. Sí, amics, com esteu? Ah, és així, El embotit per així. Va, Té embotit. tot. Vale, el de abaixo, I per mi, a tu. a mi. Y el de mandonguilles per així. Molt bona pinta. ¿Te parece bien? Molt Tiene bé. de cada cosa Sí, perfecte. de gema, ¿eh? De gema, no? Ahí la Sí, carnisseria, senyor. Sí, perfecte. senyor. A Yoli, si voleu, us fiqueu... Ara vaig. Vale. Joder, molt boto. Sí? Els cacaus, jo no sé si es feu així o què. Fem així, però fem així. Feu així? Sí, sí, sí. sí. encara que no són del collaret, però No, tostats no, estan quan el molt fem tot l'any tot res. Això He enganxa. estranyat un poc el llit on dimoni se passa la nit. Les casalles del final i el perfum de Marifau havia de passar. Que per allò me donaràs un trosset d'això, no? Jo te donaré una punteta. Jo, Té molt bona pinta, era hecho. el de Ferrus també té molt bona pinta, però jo crec que ella sola se'l pot menjar, eh? Bueno, Mireu, jo crec... jo vaig a dir algo, i és que jo tinc així un entrepà que té un poc de totxos embotits que m'ha agarrat. No n'hi ningú entrepà, si se n'aneu compte, del panorama valencià que siga totxos embotits. Que poden clavar Home, està el blanc i negre, el blanc i negre, sí, però ja és una excepció. Posar tot com l'embote que podem dir-li un tingues, entrepà que tinga de tot, d'embotit? de tot un poc. L'entrepà de tot un poc. Jo crec que és un nom, El colesterol, ja ves, sí. o el règim. O el règim. Té un blanquet, una botifarra de sang, ¿vale? Y eso es lo que hemos oído ella, que fan en cansalá y en la pell del cerdo. Choricet, es así. Así, choricet y longaniseta. Espera, un mal sabores, han de parlar, a veure, tira-li. Yo faré la foto y después... Ah, vale, pues vale. Pareix que hagis arribat a l'orgasme, no? Clar. Encara no?
Bueno, jo crec que sí que arriba el Carmen este mandolletes de Baetxo. calor, tú, la reina de la nit, de mirada despistada. Home, hi falta una... Jo crec que falta una llangoniseta, Falta una botifarra, no? A veure, obre això. Està tot, he dit? No, no. Sí? Del destí. Big Bang, Vale, va, mossa. creació. Bueno, com va la feina? La feina, molt bé, bé. Almorzar, molt bé. Per fer tot el confinament i tota la història aquesta en la mateixa línia, vull dir. Bé, I així tens alguna anècdota així, perquè ja sabem que el mercat és un centre per excel·lència de que hi ha molta gent i poden haver personatges, moltes curiositats. anècdotes, bueno, això que n'hi ha són clàssics, persones clàssiques, com Clàssiques. haveu vist com antes el nostre company de Reyes i companyia, que venen sí o sí, tenen que fer el seu almorzar, el seu paté d'olives, el seu abaetxo, Però venen tots els dies? tots els dies, Tots els dies? tots els dies. Mare meva. La pensió se la gasten en tu? El dia que no, correcte, el dia que fallen, mal assunt. Big Bang, explosió de creació. Això obriu de dilluns a dissabte, És de dissabte. de quina hora a quina? Jo obri des de les 7 fins a les 3. De 7 a 3. De dilluns a dissabte. Divendres, que ens hauria d'anar a mercat i tot això va més en moviment, a les 5:30 ja estem oberts. 5:30 del matí. Sí, senyor. És molt pronto, no? Pronte. I el mercat com està? El veig més buit, jo, pot ser que antes? Antes estava més ple de tendes i més... En el seu temps va estar més ple de gent, de tendes que s'havien ficat, de fet allà on hi havia una ja no està, d'olives, bueno, allà també. Entonces ha anat disminuint l'afluència de muntar un negoci així al mercat. Per què? No ho sé, perquè realment així pot estar qualsevol persona que tingui un negoci com muntar-se el que vulgui. Ha esclatat entre tu i jo. Estem així xerrant, però hi haurà que fer-se cremall i això, no? Espera't un mos, tio, què passa? Acaba, No te moset? No, en este tinc prou. Mira, què mos portes per allí? Així vos porte xinxols. M'havies comentat que estan de temporada. Sí, els xinxols són un fruit que s'estilen així en el litoral mediterrani, encara que se creu que venen de la Xina. I és la temporada ara, finals d'agost, principi de setembre. I a què fa gust, això? I està a Xina com àcid. I en Sueca tenen molta fama. No és molt dur, Està dur, però... En Sueca tenen molta fama perquè s'estila, sobretot, tota la vida, a l'època de fira, la gent anava a comprar xinxols i sorolles. Sorolles? Sorolles, és un altre fruit també d'ací. El que passa és que la sorolla avui en dia ja pràcticament de la calor no ix de la calor. I els xinxols encara es conserven i tota la vida ha sigut tradició. En la fira de Sueca la gent del poble anava a comprar xinxols. Però això... Enguany no n'hi ha fira, però n'hi ha xinxols. Això és afrodisíac? Si vols que et digui la veritat, no sé si és afrodisíac. Ui. Jo sé que és típic d'ací, que la gent... el pinyol? El pinyol. Jo no treballo així, jo és un negoci familiar i jo ajude. Com s'ha fet tota la vida en un negoci familiar, els fills són els que tenen que ajudar. I jo m'ha tocat a mi ser un xiquet d'això. Jo estudio i tinc també les meves coses. Quan puc vinc, ja he començat, jo tenia classe i conforme acaba m'he venut així. Divendres, Sueca, divendres mercat. I és el dia que la plaça és com era antes. Hi ha que ajudar en casa. És el dia que la plaça respira i vindre un divendres al mercat i veure la plaça de gom a gom dona gust, perquè al final és el comerç de tota la vida, és comerç de proximitat, és comerç de quilòmetres zero, és tot així, vull dir, llevar algunes coses que al final no pots trobar així, al final. Com la Baixo, no? Que no és així. Clar, la Baixo no és així. Però no l'han pescat, si la ven pescat... Si n'haguera la millor així... Un altre dia en pescarem per allò. Això sí que el farien. A la cara la ilusió, que el mal si bebe sol y si no vemos... Em vaig que tinc Vale, I els xinxos que no falten. El taller descafeinat i el normalet. Vale. Ara vindrà el cremaet i els 3 barritxers. No 4, no? 4, va, en farem Va, una va, ronda, va. va. De perdre l'ocasió, s'ha d'arribar als altres, ben créixer el... Moltes gràcies per participar. A vosaltres. El concurs de què? De paella? De paella. El producte estava molt bo, s'ha d'agrair, i més en un punt clau, com és la plaça. Sí, senyor. Ara Tot faràs això. en directe una cata de cremanet. A veure què opina. Opina, pot opinar poquet, crec jo. Com opines mal, veuràs.
Está calentet. Está bo. Se nota tot l'aroma de la canella. Està ben cremat, està ben cremat. Està bo, està molt bo. He ficat 3 de sucre, més de 2 i mig. Per això te veus ahir un poquet de sucre per baix, però bueno. Està dolcet, però està bo, està molt bo. Depèn del got, pot ser més o menys. Aquest got no és el mateix del tallat normal. Bueno, la hecho boníssim, Pau. La gente que vindrà a provar este hecho. Alegre. Això estem. Bé, xics, per la nota Vale, que per la ruta. Vale. Vosaltres, i per bar a la plaça. ¿Pero eso qué era? un barreig de conyac. Ah, ¿sí? Pues, Buenísimo. Però si no te l'has acabat, a mi serà una convença. Está massa, saps què vol dir? Veus que fa gust a amistat, eh? Ah, ni mistela, a está tope. massa cargada, yo no puedo ver. Vale, au. Taca, publicitat. T'agreu? 500 euros. Perfecte, jo crec que així n'hi ha per un bon esmorzar, Tenim per un règim. Un règim, no? De règim. T'hem dut un Toma, tira. Perquè la baixon sí que és. Vull dir, quin tipus de peix és? No sé, és un peix. Lavahecho No, sí, ja, tio, és un peix. És un Hòstia, de peix. Pau. És un peix, no sé, és un peix que s'agrada molt a les persones. Per la ruta. Hay un color, ¿Es la bandera de Alemania? Crec que sí. El rete. El rete. El rete. Això ho va introduir. El rete. Jo el calamar, mireu, calamar a la romana. No, compte que va raó. Han tingut un atragantament en directe, Hermano, tranquil, que això estarà ahí tot el dia. Està bo? Anem a fallar en alguna fineta. Mireu. Diu una senyora espontània, bon dia, senyora. Bon dia! Què ha comprat així en el Què mercat? ha comprat en el mercat? Està bo, Pelayo. Ei, però de pinyol. Ei, que de pinyol, quina culpa tinc jo que tinc el pinyol? Jo no Ja queda cultivo. La mascarilla me cae en la hostia. Fica-li la, perro, fica-li la mascarilla. Fica la mascarilla, fica-li-la. Grava, Hugo, grava. Ja de veure el dibuix. Pau, cuídate, I Pau, deixa panxeta. Una darrere. Cámara lenta. Jo puc entrar en el canal Inge, que sou 4, con els Beatles. Bateria, jo el bateria. El cremaet, en plat de caldo de puchero. Però serà ben cremat o què, Pauet? Home, serà ja... Jo vaig tenir un poc de sucre ahí baix. Calla, collons, això està boníssim.